Aprendre a parlar respectuosament és fonamental. Tanmateix, aquest valor a vegades desapareix i dona pas a un llenguatge groller i feridor, que pertorba greument les relacions en general i amb els nostres fills en particular. Com podem canviar aquesta situació? La primera condició seria vigilar el nostre llenguatge. No us sobten quan sentim dir als nostres fills les nostres pròpies expressions? De ben segur que no ens adrecem als adults d'aquesta manera. Evidentment, el comportament d'un infant, sobretot si és el nostre fill o filla, no té res a veure amb el d'un adult. Per tant, el com diem les coses serà de vital importància per assolir els objectius educatius que ens plantegem. Som-hi doncs, famílies, al llenguatge! és molt diferent dir ets un desgraciat que has fet una desgràcia. Aquí la clau està en el que has fet, no en el que ets. Quan eh, diem un qualificatiu negatiu al ser és quan malmetem i agredim l'autoestima. Quan la correcció, la crítica, la fem al fer, a la conducta, preservem l'autoestima i preservem la persona. L'Eva aborda directament el tema de com n'és d'important no només el què, sinó el com diem les coses en els nostres fills. Un moment de pausa, especialment en situacions tenses, quan estem emprenyats, cansats, irritats, escoltem-los. Escoltem també els nostres experts. Precisament per això és tan important que quan estem enfadats, semàfor vermell, i aturem-nos, perquè és quan ens dona el temps, per en comptes de dir Ets un desgraciat, això és una desgràcia, això que acaba de passar, i és molt diferent. Però si no fem aquesta pausa, i ens deixem portar per els instints i les tripes i el, la sulfuració del moment i, i el que es diu el cervell reptilià, doncs en aquest moment ataquem i diem el que, justament el que no hem de dir. Ens ho podem permetre alguna vegada perquè som humans, però no podem cometre aquest error sistemàticament perquè malmetem aspectes de, de la relació aquesta i d'aquests llaços afectius. Efectivament, el llenguatge l'hem de cuidar, l'hem de cuidar per les per el sentit que tenen les nostres paraules i com aquestes ressonen en, en el cervell eh, i en el cor de, dels nostres infants. No? Per tant, no només hem de cuidar el llenguatge, sinó que hem de cuidar la nostra situació emocional com a pares i buscar la calma abans d'emetre moltes vegades qualsevol conjunt de barbaritats que sortirien quan ens adrecem a, a amb els nens. Però, com sempre expliquem, de la teoria a la pràctica pot haver-hi diferències. Els Margarit Bassaganyes, la seva filla Alexandra, és dislèctica i per això han d'anar amb especial cura, tot i que de vegades no poden evitar-ho. Ah, a veure, és que com que va lligat amb el tema de la dislèxia, has d'anar, hem d'anar, a l'hora de parlar-li hem d'anar amb molt amb de, de cuidador perquè el, no és el mateix dir-li ets un desastre que has deixat això aquí que dir-li ai mira amb la llesta que ets tu o l'espavilada que ets tu mira que deixar-te les sabatilles aquí terra clar, és, és molt diferent llavors amb ell hem d'anar molt de cuidado perquè el seu nivell de frustració com, és molt alt llavors a l'hora de parlar-li hem d'anar amb molta atenció però evidentment a vegades arribes a un tope i dius coses que no voldries dir Suposo que sí, quan arribes a un nivell de, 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 de saturació, d'allò d'acumulació de moltes coses, a mi, a mi em, em passa, vull dir, tinc molta, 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 molta paciència, però a vegades la, la goteta és el que em fa vessar el got i, llavors, i no és no el millor moment, però sí que passa. que passa que, igual que em passa, me'n dono compte i reculo de seguida. No crec que el fet d'anar a parlar o a demanar disculpes després al teu fill et, et faci perdre la credibilitat, al contrari, li estàs demostrant un, un nivell de confiança que ja som una família, igual que ella pot perdre els papers, els puc perdre jo o els pot perdre el seu pare. El meu marit no crida mai, mai, ell mai, mai, jo sí, jo, les dones potser són més cridaneres i fas el crit de que Alexandra, eh, jo sé, Alexandra, porta això, o Alexandra, fes això i no et fa cas. A la segona, Alexandra, sisplau. A la tercera, al final acabes dient, Alexandra, ja està bé. Però llavors amb aquest, amb aquest crit, ella també et reacciona. No? Jo a vegades penso que caiem en l'error d'esperar el crit per reaccionar. Imposicions, sempre és millor parlar-ho. Jo, per exemple, em va demanar l'Alexandra que es volia fer un Facebook i li vaig dir, li vàrem explicar per què, per què el vols? No, perquè tothom el té, ho trobo molt bé. Però és que no tens edat legal per fer-te un Facebook i has de mentir per fer-te'l. Llavors, explicant-li, ho va entendre i no m'ho ha tornat a demanar més. Vull dir, si li dius no, tajantemente, perquè ho dic jo, penso que l'aboques a que t'ho faci d'amagat ella cada nit vol el petó del papa, estàs es ficada fica dintre allà, vol el petó del primer del papa, després de la mama, i quan ja passem per mig passadís et diu, papa, t'estimo, i és un pare, papa, ai, nena, t'estimo, i mama, t'estimo, sí, ens ho diem. És, és, potser és una cosa que, que ens costa molt dir, però en, ho diem arrel d'ella, o sigui, és ella la que, la cau ho, demana, i com que ho diu, doncs fa que tu et sentis molt, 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 més còmode, no? En lloc de dir-li, jo què sé, ets una despistada, li dic, ets igual que ton pare, i ja està, no? I és una... no és tan dolenta l'etiqueta, no? Perquè com que ell el papa és el papa, no? A veure, les etiquetes ens fan mal a tots, als nens i a nosaltres. Vull dir, és, és, tot, és tot qüestió de visualització, no? De com, de com ho veu cada un. Aquí hem topat amb un tema important, que és protegir i afavorir l'autoestima dels nens i de les nenes. L'Anna i l'Eva ho tenen molt clar això. L'autoestima és una cosa molt important perquè és eh, l'amor a mi mateix. L'amor a mi mateix està forjat i composat, per l'amor dels altres, per l'amor que em fan arribar els altres i sobretot els pares. El respecte a mi mateix té a veure amb el respecte que m'arriba dels pares i que m'arriba dels altres, però principalment dels pares. Autoestima és sentir-me digna, sentir-me capaç, sentir-me digna de ser feliç i digna de ser estimat, sentir-me capaç de créixer, sentir-me capaç de transformar-me, d'aprendre. Aquest sentiment el tinc quan els pares, en parlen de manera, i evidentment els mestres i altres adults de referència també, en parlen de manera que em donen a entendre que sóc digne, que sóc capaç. Quan nosaltres, com a adults, davant d'una situació, un fet, una conducta dels nostres fills, carreguem contra la seva persona, és quan fem més mal a la incidència educativa, a la seva personalitat, amb el seu ego, amb el seu jo. El que hem de poder fer és pensar, parar i buscar la manera de pensar-ho junts, perquè ell sigui conscient dels fets, perquè a vegades no treballem amb els mateixos plans de la, re... de la realitat, amb les mateixes realitats, les percepcions són diferents. L'etiquetatge positiu també requereix unes certes precaucions, perquè si els diem que són els millors, mmm, malament, perquè això, a part de que pot ser no real en moltes ocasions, és com el veiem nosaltres perquè, perquè és el nostre fill o la nostra filla, eh, pot generar arrogància, pot generar vanitat, pot també a vegades posar-los un pes molt gran a sobre, perquè és una gran exigència, a vegades l'etiquetatge positiu posa unes expectatives molt fortes sobre el fill. La família Garcia-Ribas eh, també reflexionen sobre l'autoestima. Eh, sembla que ho tenen molt clar, no atacar personalment els fills. És molt important el llenguatge que fem servir amb els nostres fills. Són uns grans imitadors, només, encara que només sigui per això, eh, ja, ja és suficient. No? És a dir, que eh, la manera que tu parles, la manera que tu expresses, el vocabulari que tu fas servir, ells ho absorbeixen tot i, i ho transmeten i, i, ho fan anar. No? Per tant, és molt important. Els Però valors, és molt important també... Els valors els, els transmets a través del llenguatge, per tant... És molt important, tu no pots... Però hi ha una cosa que, que acostuma a equivocar-se molt, no? És a dir, que els teus fills no els parles amb respecte, no? No els respectes com a persones. Sí, són els teus fills, però tenen entitat pròpia i tenen els seus punts de vista i quan potser són molt petits potser la tenen, no tenen molt però després van adquirint de cada cop més i si tu els mantens un respecte ells també et tracten amb respecte a tu i a tothom no? el respecte al nostre fill és no etiquetar-lo mai no jutjar-lo i no ser cruel perquè els pares, jo vaig llegir un llibre no me recordo, fa molts anys que deia que, que és horrorós quan diem als pares és es que tu sempre ets aquesta frase la, feia. I després de llegir el llibre vaig pensar que mai... Bé, bueno, ho he intentat no fer-ho mai més. Com podem dir-li a una persona que sempre és d'una manera? És mentida. Els, els, els jutgem. O ens sigui, pensem que, com que som grans, tenim dret a jutjar i a decidir què està bé i què està malament. I no, no és així. No, no, és fàcil, no és fàcil, perquè a vegades les situacions quotidianes d'estrès doncs segurament se t'escaparia algun estirabot o alguna paraula que no hauries de dir i, i, i se, i, i se descapen, No? Llavors és això el que has d'evitar, no? és a dir, no, no, no maltractar-los en el sentit verbalment. No? Vull dir, ni, és que ets tonto, no saps fer les coses. O sigui, més Nosaltres petites. hem canviat aquest concepte, perquè jo penso que abans veníem d'una educació tots dos que ens ha costat als dos un, un esforç fer aquest, aquest canvi i aquesta manera de comportar-nos diferent. Bueno, perquè abans... A, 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 la família rutlla molt millor. Les coses abans millor. Eren, eren perquè sí, es feien les coses perquè sí. I, I nosaltres ara... ho fèiem al principi, ah, sí, clar, i ara... Bueno, Són raonades. Fins... No, no entenen les coses perquè sí, sinó que o hi ha una argumentació al darrere però la, però, però, la, la imposició pura i dura no, no, no és però acceptada. Però que es viu molt millor dintre la família Llavors, així. El, el llenguatge entra aquí amb l'argumentació, no? És a dir, si saps argumentar, si saps argumentar per què ha de menjar verdura eh, i no pas eh, cada dia un bistec, doncs eh, ja ho, ho tens guanyant. acceptant. No? El que dir que és tonto i no li he dit... Eh, ah? Home, això no, però d'etiquetar-lo sí que a vegades doncs, eh, tenim tendència també... bueno, no tenim tendència, però vull dir que puntualment alguna vegada sí que se'n pot escapar, no, no vinguem aquí a dir que som uns pares meravellosos. Home, ah, no, pacients. clar, evidentment, però però, però, que... però, però, com ells tampoc, vull dir, ni ells són perfectes ni jo ho soc, però si li he no. de demanar perdó, m'he passat, li demano. Ah, això és una altra cosa. Però perquè hi ha sí el respecte que... entre nosaltres. Però, però puntualment bueno, intentem evitar l'etiquetatge, del de... de perquè a més a més nosaltres... Jo, crec que ho he aconse... jo particularment jo crec que ho he aconseguit bastant. Perquè a mi m'ha costat moltíssim i això ja crec que no ho faig. Perquè tu t'han etiquetat petites, és clar. clar, és veritat. Jo amb això tinc experiència... claríssim que no ho faig. Perquè, clar, em van etiquetar tota la meva vida de ganduler de tonta. Per tant, és definitiu la imatge que pares, mares i mestres traslladem als nostres fills i alumnes, és clar. Ells són com esponges, ho absorbeixen tot. L'Eva aprofundeix encara més amb en això. Amb educació hi ha una cosa que té un efecte molt, molt important, que és la coherència. Que, que és el fet que els nens aprenen molt el que veuen. El que veuen a casa té un efecte molt, molt important. Si nosaltres diem moltes paraulotes a casa, evidentment és molt probable que els nostres fills en, em facin servir moltes de paraulotes, no? Una vegada li vaig dir a la meva filla, no cridis, i li vaig dir cridant. I ella em va dir, això és paradoxal. I això em va fer molta ràbia, perquè jo era la gran, no? I ella em posava un mirall a la cara que no em va fer gens de gràcia, però tenia tota la raó del món. I hi ha coses que nosaltres som els grans i nosaltres podem fer i ells no. I això també a vegades és innegociable, no? Però, però és veritat que si nosaltres fem servir alguns elements, doncs són elements que, que es gestionen a la família i que ells també poden, poden fer servir. En el cas de les paraulotes, si nosaltres en diem, és molt probable que ells també en diguin. És clar, d'aquesta manera els nens i les nenes es converteixen en miralls del que són els adults que els envolten. Necessitem més eines per intentar no equivocar-nos. Donar per suposat que eh, la persona eh, és bona, té bon cor, i si s'ha equivocat no ho ha fet amb mala intenció. Mm, D'alguna manera seria donar una sortida digna, sempre. I la sortida digna és dir, t'has equivocat, segurament no sabies què passaria, no t'imaginaves el que passaria, encara no ho has après prou bé, mm, encara això et costa, tranquil, tens temps, ja creixeràs, ja n'aprendràs, ja et sortirà millor. És a dir, veure aquesta intenció positiva que hi ha de fons que no sempre es concreta amb unes formes encertades. A, a, a treure la fúria que tenim i l'anàlisi de la realitat, a vegades sense fúria, és veritat, podem haver comptat fins a 10, tenir els nervis templats, estar molt serè, però fer monòlegs. Els monòlegs no ajuden a l'abordatge la, de les situacions que volem Eh, superar o fer front o ser conscients. Llavors, hem de fer un, un llenguatge bidireccional amb caire constructiu, amb caire de voler superar la situació i trobar eh, en aquesta superació elements que ens serviran per a altres situacions que també ens poden portar al desencontre. Però també hem d'intentar viure tot això amb certa naturalitat, perquè què seria de nosaltres en el creixement si no tenim aquests desencontres amb l'altre? Una altra cosa que és important fer també, en comptes de dir què no volem que facin, no facis això, no corris, no saltis, no cridis, no no sé què, no t'enfilis, no... Di el que volem que facin. Ves amb compte, tranquil, parla més baix... És a dir, dir-ho en positiu. Això és una altra de les coses que també són essencials. Els contes són un espai fantàstic pel creixement personal, de grans i de petits. En els contes tot està permès, nosaltres podem sentir qualsevol cosa i podem, podem sentir-la perquè precisament la posem amb la pell d'un personatge. Podem estar gelosos, podem venjar-nos, podem sentir qualsevol tipus d'emoció, no? I també ens podem identificar amb uns valors perquè el personatge bo sempre té aquells valors, no? I, i, i són fantàstics pel creixement, són molt adequats. Per exemple, una frase que que deixa poca sortida és quan un pare, una mare, diu una cosa molt habitual que és és es que amb tu no hi ha manera. És una frase molt habitual. Jo sempre dic, no, diguem, en tot cas, no he trobat la manera. Mm? Però la manera hi és, segur que hi és, segur que hi ha de, hi ha de ser i, la, i segur que l'acabarem trobant i faré els possibles per acabar-la trobant. Ara vull que us fixeu en la família Adó, el llenguatge és la capacitat de comunicar a un receptor que coneix i entén el còdic que estem utilitzant. És a dir, coneix la llengua que utilitza per fer-ne ús d'aquest llenguatge. Tenim el cas dels dos, que és interessant, ja que ells a casa fan servir quatre llengües i estan en projecte d'aprendre alguna més. En el nostre cas, el llenguatge és, és la guerra, per dir. Perquè nosaltres tenim, som coreans, per això la llengua mare és el coreà. Després... Tenim el català. Tenim preferència pel català més que pel castellà, però com la mare no, és, no parla català, eh, parlem entre català i castellà 50-50. I després tenim l'anglès. A veure, eh, intentem que els nens parli coreà, però és molt difícil. No sé què passa, però el coreà és un llenguatge que en el, en el nostre entorn de, de la comunitat coreana, els nens eh, el perden molt ràpid. No ho sé per què. Eh, els xinesos parlen, els xinesos si, ve, si veieu, parlen molt bé el xinès, però els coreans no sé què passa, que els costa. Després l'espanyol i la, el català és el, el pa de cada dia que el dominen perfectament igual. i l'anglès també, arribem els nens en el mateix nivell que el català i el castellà, però una miqueta més cap a baix. Sempre que tinc ocasió, parlo amb el nen i amb la nena gran, amb el petit no, però amb els nens grans en anglès. Intento parlar-li en anglès perquè també ho necessiten, això. I ara, aquest estiu, tenim que aprendre francès. Per què? Perquè al Gangmin li han donat una beca a un col·legi de Barcelona i aquest col·legi en francès. I nosaltres som del pensament de que si el nen que aprendre un llenguatge, sí. els tenen que aprendre els pares. és norma obligada, això. per això, el, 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 a veure, és un avantatge, és, hi ha avantatges de que parlem tants idiomes, però també amb la nena gran, amb la nena gran, hem trobat que és un inconvenient, perquè té un cacau mental de llenguatges, perquè molts cops que parla eh, en una frase en una frase en, en mescla quatre idiomes. Diria que tothom entén la necessitat òbvia d'adreçar-nos als nostres joves d'una manera educada, coherent i m'atreviria a dir emotiva i amorosa. Però de vegades a tots se'ns para el comptador i podem dir algun estirabot malsonant, eh? O, o fer un crit. Llavors, què passa? Què fem? Jo penso que demanar a un fill perdó no, no sé si és del tot alineat. Nosaltres podem equivocar-nos moltes vegades i el que podem fer és reconèixer aquest error i dir-li, mira, abans m'he equivocat, estava molt nerviosa, estava molt enfadada, estava molt enrabiada, però no sé si cal demanar perdó, perquè en el moment que nosaltres demanem perdó, ell decideix si ens perdona o no ens perdona. Per tant, és ell qui controla aquesta situació, per tant, és ell que està fent de gran. I nosaltres, com a grans, podem dir, mira, abans m'he passat, en sap greu, a prometre que no ho tornarem a fer és un compromís potser una mica utòpic, perquè som humans, perquè no som màquines programades, i probablement ens tornarà a passar. Però afortunadament tenim el llenguatge per poder-ho reparar, per poder-ne parlar. Mira, m'ha tornat a passar, m'he tornat a posar nerviosa, i evidentment si fem aquesta aposta segurament també aprendrem coses que, que facin que la propera vegada que hem d'arranyar, doncs potser fem servir algun recurs personal que hem après pel camí que millora la comunicació. Abans de fer un crit aturem-nos. I si fem el crit, procurem que sigui un crit que quedi clar que és de desfogar-me jo i no d'agradir-te a tu. Jo sempre dic que és molt diferent donar un cop sobre la taula perquè és com una descàrrega meva que donar un cop sobre la taula de dir li dono la taula perquè te'l donaria a tu i, i, i que és quasi una agressió, no? encara que no la facis directament. I en cas que no ho puguem fer així, com a descàrrega, no se'ns escapi aquest crit i, i a més no sigui una descàrrega sinó que sigui una agressió, llavors recorrem en allò de ser-ne conscients, de revisar-ho, de ho sento, de què puc fer per reparar-ho i d'aniré més en compte a la propera. Jo crec que, en, en el... que és molt important que diguem als nostres fills les coses que a nosaltres no ens semblen bé, perquè és una manera també d'anar a posar límits i és una manera de assenyalar-los el que per nosaltres és legítim i el que, no, el que no ho és. I com que vivim en societat i vivim en, comunitat comunitat, hi ha uns significats que són compartits, unes coses que estan permeses i altres no, és, important que nosaltres els ensenyem fins a on poden arribar. Això no és, no és cap problema. Però és molt important també que, que no anem a la persona, que no els diguem ets un maleducat, sinó això que has fet falta el respecte i no m'agrada, no està permès, no està permès. I anar insistint en això, i, i això és, és molt important. Però, sobretot, protegir la persona incondicionalment de com et portis com a fill. Jo estic al teu costat i t'estimo, no deixo d'estimar-te. Aquestes frases com, per exemple, doncs ara la mama no t'estima, aquestes poden ser molt feridores, perquè posen en joc una cosa que és incondicional, que és, és l'amor que jo sento per tu com a fill, no? I, I això és incondicional, això no es pot negociar. A veces mi marido es que cuando habla, a veces eh, nos sentimos que algo gritando, no? Sí. Entonces, repito que papi es que quizás estás hablando o gritando yo les digo entonces ay vale suaviza su voz estas cosas estamos también conscientes de controlar nuestro voz también y les digo también a los niños también para controlar algunos cómplices me dan estoy parlando y me digo papá estás enfadado y yo no estoy parlando és que crides molt. Jo soc molt imperatiu amb els nens uh -huh. i alguns cops es eren com bloquejats o com dient ui, he fet alguna cosa mala. No, no, no és que hagis fet una cosa dolenta. És que com jo parlo molt imperativament eh, es dona compte de que si estiguessin com he fet alguna cosa mala? em diuen això. No, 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 que, que ho tens que fer. I sap però la meva dona és més de, de, de demanar les coses. Escolteu, si us plau, recolliu, us demano. I, i intentem repetir el mínim possible, però tenim hem de repetir. Jo, jo sóc més de repetir tres cops i s'acabó la cosa. Però jo sempre intento, si algo hace mal, sempre l'estigo. les digo, porque has hecho esto, me parece que no estás haciendo bien. Entonces, ¿por qué? Porque tú lo haces tal, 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 esto puedes repetir, creo que no es bueno para ti, para mí, para toda la familia. Entonces, ellos lo escuchan y también ya saben que mamá tiene razón. Hoy hemos estado dando vueltas a cómo utilizar el lenguaje como eina educativa. Ahora, a el lenguaje escrito, conclusiones. Segons com parlem els fills, afavorirem més o menys la seva autoestima. Millor censurar una conducta concreta que no pas censurar la persona. Si estem enfadats, conservem la calma i si cridem alguna vegada, que sigui per desfogar-nos però no per agredir verbalment. Dient-los sempre que són els millors, podem fer-los arrogants o posar-los una càrrega de responsabilitat massa grossa. No demanem als fills coses que nosaltres no fem i reconeguem errors si els hem comès. No ferim amb el llenguatge i evitem fer monòlegs. Parlem i escoltem amb actitud positiva. Diguem-los allò que esperem d'ells, no només el que no volem que facin, i provem de raonar les ordres que els donem. Estem arribant al final del nostre programa i vull recomanar-vos la pel·lícula Manolito Gafotas, un exemple de com algunes famílies cuiden, més aviat poc, el llenguatge que fan servir amb els seus fills. Aquella armadura basada en la novela de Alvira Lindo nos presenta una situación cómica, pero que nos puede ayudar mol a entender que no es de fe. no el imbécil? ¿La culpa ha sido el imbécil? ¡Que no llames a tu hermano imbécil! ¡Así lo gafotas! ¡Míralo, mamá! ¡Él me llama el gafotas! Pero tú eres mayor y podrías tener más conocimiento. ¿Qué he sido yo? ¿Qué he sido yo? Yo os abandono. Fijaos lo que os digo. Un dios abandono i me quedo más ancha que larga. Doncs fins aquí ja tenim tot el peix venut. Eh, sempre us dic que eh, us porteu bé, que us estimo, que us dono abraçades. Avui, a més a més, afegiré una cosa que em sembla molt important pel programa d'avui, i és que parleu correctament. Porteu-vos bé. Ens veiem en el proper programa del Famílies i Escola.